Infopodcast, l'agenda de Sant Cugat. Us parla la Sara Abella i avui a l'Infopodcast repassarem els actes més rellevants del cap de setmana, 2 dies protagonitzats per les festes de Sant Antoni Abat. Les festes amb més d'un segle i mig d'història serveixen per recordar les arrels agrícoles de la ciutat. No obstant això, l'activitat estrella de dissabte, la Festa dels Foguerons, té els seus orígens a Mallorca i es va incorporar a la celebració santcugatenca el 2018. La rauxa començarà dissabte, doncs, a 5:45 de la tarda a la plaça d'Octavià amb els balls tradicionals i a 6:45 començarà la cercavila que culminarà a la plaça Barcelona. Allà es farà l'encesa dels foguerons i s'habilitaran barbacoes per al sopar popular. Aquest acte també inclourà el canvi de bandera entre l'entitat sardanista Antics Banderers i la Unió Santcugatenca, els actuals. Diumenge serà el torn de l'acte central de la celebració, la tradicional passada dels 3 tombs. La jornada començarà a les 9 del matí amb l'esmorzar de pagès al Parc de Ramon Bernils i a les 11 començarà la passada que sortirà de l'avinguda del Pla del Vinyet i que comptarà amb una desena de carros. La comitiva, encapçalada pel carro de Sant Antoni, recorrerà el centre de la ciutat amb la participació de carros, cavalls i entitats locals. A les 12 hi haurà el vermut i concert amb el grup d'acordions de l'Escola de Música Tradicional de Sant Cugat a la plaça de Barcelona. I a la mateixa hora hi haurà benedicció de cavalleries al passeig de Francesc Macià. Tot plegat per arribar a la 1 a la plaça de Barcelona, on acabarà la passada i hi haurà la rebuda per part de les autoritats municipals. A banda de les festes de Sant Antoni Abat, Sant Cugat acollirà moltes més activitats aquest cap de setmana. Destaquen el dissabte a les 11 del matí a la plaça de Barcelona, que serà l'escenari de l'acte inaugural del 50è aniversari de l'Esbar Sant Cugat. Actuacions, tallers i un pregó donaran el tret de sortida a aquesta celebració tan especial. D'altra banda, dissabte al vespre se celebrarà a la sala annexa del Casal de Torreblanca la segona edició del Punk Cugat d'hivern, una nit de concerts de bandes de punk rock de la comarca que comptarà amb els grups Corxo, Aclatallots i Aliment. Pel que fa diumenge, destaca la ballada de swing a les 12 a la plaça de Can Quitèria. Totes aquestes activitats i moltes més les poden consultar a l'agenda de Cugat Mèdia a www.cugat.cat. Recordeu que l'Infopodcast és una producció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.